L'Ajuntament de Manresa posa en marxa la bústia ètica que permet denunciar processos i conductes irregulars de l'administració. La nova eina contribueix a garantir la transparència, el bon govern i el respecte al Codi de Conducta. El canal és confidencial i preserva l'anonimat del comunicador i també permet realitzar consultes sobre dilemes ètics. L'objectiu de la seva posada en marxa és el d'augmentar la transparència de l'Ajuntament, així com les pràctiques del bon govern, ja que la bústia ètica serveix per denunciar incompliments del codi ètic o de conducta. Que volem que la ciutadania tingui més confiança en l'Ajuntament i que, per tant, si tenen cap dubte, que no se n'estiguin, que utilitzin la bústia i ens cuidarem de procurar que no hi hagi males praxis. Hem de millorar la confiança de la ciutadania en allò que fa l'Ajuntament i, per tant, qualsevol canal que puguem utilitzar, qualsevol eina que puguem posar al seu abast, ho farem. El que volem és oferir la possibilitat d'alertar de manera segura, confidencial, fàcil i àgil d'aquelles conductes que són contràries a la integritat, que considerem que és clau per evitar el frau i la corrupció en qualsevol organització. Considerem la persona alertadora com a peça clau d'aquesta comunicació i el que volem amb aquesta bústia ètica que permet la confidencialitat és que quedi al marge i que no tingui por de qualsevol represàlia que pugui patir. El nou canal, que ja està en marxa, garanteix la confidencialitat, l'anonimat i la indemnitat del comunicador per vèncer el temor de patir qualsevol represàlia. Es pot accedir a aquesta eina mitjançant el portal web municipal o el portal de transparència. Manresa és la 5a ciutat catalana en adherir-se a la iniciativa, després que ho fes Barcelona, Lleida, Terrassa i Mollet del Vallès, i té el sistema més adaptat a la normativa que les seves predecessores. Què incorpora de nou la de Manresa? Al ser la més nova, ja ha pogut incorporar tot el que diu la nova normativa, que està pendent de transposició a l'Estat, i que nosaltres bàsicament podem dir que el que tenim de diferent amb la resta de bústies que en aquest moment estan funcionant és que es poden fer consultes sobre dilemes ètics, que és el que ens demanava la normativa europea i que fins ara no estava incorporat a les bústies. La bústia ètica admet tant denúncies internes que vinguin dels propis servidors públics com externes, procedents de la ciutadania, per tal de comunicar males praxis en relació amb els principis ètics i amb el Codi de Conducta de l'Ajuntament de Manresa, com ara casos de conflictes d'interessos, tràfic d'influències o manca de confidencialitat, entre altres.